Un any més, els 5 nuclis de població del municipi de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant han celebrat les tradicionals processons durant la Setmana Santa. Així, a Vandellòs i Masriodoms, els veïns van sortir en processó dijous a la nit, mentre que a l'Hospitalet va ser divendres a la nit. A Vandellòs i Masriodoms no hi ha passos de Setmana Santa. Tots els veïns que participen a la processó recorren el poble seguint el Crist que surt de l'església i encapçala el seguici. Així, dijous a 9:45 de la nit, els veïns de Masriodoms van sortir de casa amb torxes i ciris per acompanyar la creu pels carrers del poble. La processó va finalitzar a l'església on el mossèn va oficiar la missa. Una hora més tard va tenir lloc la processó a Vandellòs. Aquesta va sortir de l'església i va fer un recorregut pels carrers del poble amb gran quantitat de veïns que van voler acompanyar les imatges fins a la tornada a l'església. Una de les característiques més destacades de la processó de Vandellòs és que es manté l'antiga tradició de flanquejar la creu per caçadors armats amb escopeta. Tens a la teva mare i des d'aleshores en sap. Per últim divendres a les 10 del vespre, els veïns de l'Hospitalet de l'Infant es van reunir a l'església de Sant Pere on va començar la processó. En aquest cas sí que hi ha passos. Així, tant el Crist com els tres passos van realitzar el recorregut pels carrers del poble. Totes tres processons van estar acompanyades de la música de la banda municipal Clau de Vent.